Hola, bona vesprada. La solidaritat de Sueca permet ara ajudar a la construcció d'una escola a Perú i és en aquest sentit en el que, en un breu espai de temps, es podria llegir el nom de la nostra ciutat al continent americà. I és que l'equip de govern ha decidit sufragar amb els diners dels suecans i les suecanes part de les despeses de la construcció d'aquest interessant projecte. La quantitat de diners que aportarà per ajudar a dur a terme aquesta iniciativa té a veure amb l'anomenat 0,7%. Se parla molt del 0,7%, però la veritat és que n'hi ha vegades que la gent no determina i diu, bueno, doncs aquests diners, collinos, i aquests diners es tenen que enviar fora o pagar a tres projectes quan tanta cosa ens fa falta a nosaltres. I jo dic que és de veritat. La gent té raó. Però el que les persones deuen de saber és que quan l'estat espanyol, i per tant sueca, no?, estava en unes situacions, diguem, abandonades de la mà de Déu, perquè teníem un estat dictatorial, perquè teníem un bloqueig increïble, d'altres estats del món ens ajudaven en aliments, com poguera ser el sucre, la llet, la farina, bueno, moltíssimes coses que venien i ens ajudaven, i fins i tot també ens ajudaven en construccions, en vivendes que necessitaven i totes aquestes coses. Bueno, allò no és dia 0,7%, però sí que es dia que era una obra social d'ajuda a les persones més necessitades de la nostra societat. I l'ajuda no es queda ahí, sinó que també fa front a financiar altres projectes d'algunes de les ONGs que ho sol·liciten. No obstant, és aquesta última ajuda la que més destaca Dolors per tractar-se de la que gestiona una ONG de la nostra ciutat, com és l'anomenada Sueca pel Desenvolupament. I del Perú a Anglaterra. D'ahir fou d'on vingueren uns futbolistes per a competir amb el Sueca United. Partit de gala el disputat el dissabte entre el Sueca United i l'equip anglès del Meridian West. El segon trofeu, Manchester Sun Cup, organitzat pel conjunt sueca, recrea l'ambient de les competicions europees i va reunir a l'estadi municipal a jugadors de diferents països d'origen. Pau Codina va tractar de motivar els seus per aconseguir una victòria que venia resistint-se massa temps. Per la seva part, els anglesos tampoc aplegaren a la nostra ciutat amb estat físic molt bo, factor que va saber aprofitar el United, sobretot a la primera meitat, on va golejar al Meridian sense contemplacions en els millors 45 minuts que ha fet aquest equip en la seva història. El resultat al descans de 4-0 ho diu tot. En les files suecanes va destacar el jove José David, que anotà, com solen dir els anglesos, un hat-trick. Del Meridian va sobreixir el doble de Gullit, que ho va intentar fins i tot a l'estil Maradona des del mig del camp. Però el porter local fou, com ve sent habitual esta temporada, un dels millors del United i va evitar amb les seues parades alguns gols de l'equip visitant. El capità Pau Codina fou també un dels jugadors més participatius. Tot i això, la constància de Codina no va obtindre la recompensa del gol degut a errar jugades com esta. A la segona part, els anglesos van jugar les seues cartes i portaren el partit al seu joc. Els ànims ens caldejaren per moments i els suecans van perdre la concentració mostrada fins a aquest moment. El Meridian es va apropar al marcador i a punt va estar d'aconseguir l'empat, però les errades en els instants decisius dilapidaren la sort dels anglesos i el Sueca United, veient-se guanyador, va tindre temps inclús de fer pujar al seu porter a rematar un córner. Precisament des del cantó, Codina va estar prop de fer un gol olímpic. L'esportivitat, com es pot veure en aquestes imatges, va tornar a enxiular l'àrbit la fi de l'encontre. El United va dedicar la seva primera victòria de la temporada als aficionats, que enguany han hagut d'esperar fins la visita d'un equip anglès per a celebrar un triomf. Com no podria ser d'altra manera, una foto de germanor va servir per a concloure el campionat. L'alcalde de la ciutat, Joan Baldoví, no volgué perdre's la quasi històrica victòria i també es va sumar a la festa. Més tard va fer entrega dels trofeus, el de subcampions, el doble de Zapatero, el de campions al Sueca United, títol el primer que aconsegueixen, que de segur destaca en la vitrina de l'equip sueca.
Ja han començat les partides del campionat d'aficionats Trinquet de Sueca. El dissabte de vesprada, el Trinquet Eusebio s'enceta la 11a edició d'aquest campionat, que es juga per categories i amb diverses parelles de pilotaris es disputaren la primera jornada. Cal recordar que el passat dimecres es va retre un emotiu homenatge al veterà Adrià, a un acte al que va estar present un dels organitzadors d'este campionat, Salvador Cebolla, junt a l'alcalde de Sueca, Joan Baldoví, i un dels promotors de distribucions de la Ribera del Xúquer, Adolfo Cebolla, qui va estar dient-li unes paraules d'agraïment per la seva aportació al món de la pilota. I com es diem, este campionat arrencà el passat dissabte i es perllongarà ara fins al 28 de juliol. Dir a tots els aficionats a aquest esport que poden assistir tots els dimecres a les 8 i a les 11 de la nit a les instal·lacions del Trinquet Sueca, on jugaran en tres categories i en diferents modalitats. I en clau política els contem que ahir va tindre lloc a la seu del PP una roda de premsa per a valorar alguns dels aspectes del darrer mes d'abril. I en la que el representant dels populars a Sueca, Carlos Ramírez, va denunciar les últimes pintades a l'edifici del carrer Sant Josep. Una denúncia pública perquè, com heu pogut comprovar, el divendres passat tenim constància, i no per part de la Guàrdia Civil, ni de la policia local, ni del senyor alcalde, tenim constància de que se produïren, doncs, com heu vist en la fachada, de nou pintades en la sede. En aquest cas són ous de pintura. I seguint amb la política, ens fem ressò ara d'un comunicat de premsa emès pel Partit Socialista del Marín de Barraquetes, en el que contesta al Partit Popular pel seu últim escrit del que ja parla Sueca Televisió. Esta formació marenyera ha contestat al comunicat en el que els populars discrepaven amb la transferència que Sueca destinarà a l'entitat local menor en els pressupostos de 2008. Doncs bé, ara els socialistes diuen que ja estan negociant la reducció del 50% en algunes despeses, com són secretaria, polítiques i la casa consistorial, així com algunes de les despeses que generava el Mareny i que no disposava d'elles. Esta formació aprofita també per qüestionar-li al PP del Mareny el fet que recolze el projecte de l'ampliació del port, que segons Jordi Sant Jaime es tracta d'un projecte en el que es poden veure afectades les nostres platges. Ja en referència a la qüestió del FEM, l'alcalde es pregunta que si en cas d'haver guanyat els populars, si la pagarien els suecans i si estos estarien d'acord. I els parlem ara d'altre comunicat que ens va fer arribar la secció sindical de Comissions Obreres. En aquest document se li demana a l'alcalde que rectifique per les seues declaracions en el darrer plenari, les que, segons este sindicat, foren força reduccionistes, engrescadores i falses. D'esta manera, Comissions Obreres exigeix a través d'este comunicat que rectifique el que al seu judici fou una declaració desafortunada. En este sentit, també diuen que l'actitud de l'alcalde, segons ells, contrasta a la del seu regidor de personal, que ja han setat, com apunta el comunicat, una mesa negociadora i periòdica amb les quatre centrals sindicals per tal de trobar solucions al problema. I ja per acabar, ens deixem ara amb les imatges del concert de cambra que tingué lloc el passat dissabte a l'església del Santíssim Crist de l'Hospitalet. Recordar-los que el proper informatiu serà el divendres. Adeu.